Bona tarda i benvinguts a la Fundació Privada Redis. Suposo que hi ha cadires per a gairebé tothom al final. Hi ha molts nanos, molts alumnes. Perfecte, ens encanta. La comissió de l'any Fries, que sabeu que celebra enguany, ens va proposar, ens va demanar a la Fundació Privada Redis que fóssim seu d'aquesta conferència d'avui, que coincideix amb el Dia dels Drets dels Infants. La Fundació, evidentment, va acceptar doncs, amb molt de grat aquest oferiment perquè l'esperit alternat del doctor Fries el compartim perfectament. Sabeu que la Fundació es dedica a temes d'ensenyament, de cultura i obra social. Entre les múltiples vessants del doctor Fries doncs està amb molta força la d'ensenyament, la de la cultura, en aquest cas la cultura doncs, amb les dones, i l'obra social. I per tant, no diré que el doctor Fries encaixa amb els nostres postulats, sinó que ho diré al revés. Nosaltres encaixem amb els postulats del doctor Fries, lògicament. I per tant, estem encantats de participar en l'any que el commemora. També la Fundació va col·laborar des del primer moment en la dotació econòmica d'uns premis per a les escoles. Per tant, avui aquest acte el dividirem en dues parts. En la primera part, en aquesta celebració dels drets dels infants, tindrem una conferència, ara en parlarem, i en la segona part farem lliurament dels premis que la Fundació Privada Redis atorga a determinats centres de Reus que han participat en un projecte i que consta que els han engrescat, força. Bé, he començat malament, no he començat presentant els que m'acompanyen a la taula, però al llarg de la sessió ho anirem fent. En primer lloc, doncs, cedeixo la paraula a la regidora d'ensenyament de l'Ajuntament de Reus, la senyora Cerdà. Moltes gràcies, president. Avui fa goig aquest auditori veure tants nens i nenes. Normalment, quan venim aquí, doncs són alumnes més grans, no? I avui, doncs, són alumnes de tercer, de quart, de cinquè, per tant, fa molt de goig. Bé, una vegada dit això, també excusar la presència de l'alcalde, que per motius d'agenda no pot estar aquí amb nosaltres. President, junta de la Fundació Redis, doctor Prats i membres de la comissió doctor Fries, regidores, alumnes, directores, famílies, conferenciant. Avui és un dia especial, el Dia Internacional dels Drets de l'Infant. Un bon dia per reconèixer la tasca professional i personal en favor dels infants, del doctor Alexandre Fries. La Fundació Privada Redis ha volgut sumar els seus esforços en aquest objectiu. Any Fries, centenari de l'Institut de Pericultura, amb la convocatòria d'uns premis que han acostat la figura del doctor Fries a les escoles de la nostra ciutat. Reconeixement a aquest nou exemple de compromís amb les persones i amb la ciutat de la Fundació Redis i també reconeixement a tots els nens i nenes que han participat al concurs. Evidentment, els alumnes que han resultat guanyadors, felicitats. Desitjant que els esforços conjunts que hem esmerçat aquest any hagin acostat la figura i la tasca del doctor Fries als escolars de tota la ciutat i alhora ens permetin valorar la seva destacada contribució al món de la pericultura. Moltes gràcies. Moltes gràcies i ara passarem la paraula al doctor Eduard Prats, que és membre de la comissió de l'any Fries, perquè ens presenti a la ponent d'avui. Bé, en primer lloc dir que la comissió organitzadora de l'any Fries
Jo no puc recordar si era la comissària, si era algun dels membres que esteu aquí presents, però quan en les nostres reunions preparatòries va quedar molt clar que aquesta data, 20 de novembre, Dia Internacional dels Drets dels Infants, havia de tenir una presència en els actes de l'any Fries. Aquesta declaració dels drets dels infants és molt posterior a la declaració dels drets humans que es va fer a l'any 48, però diguéssim, s'ha de reconèixer que històricament els drets dels infants a primers del segle XX, època en la que el doctor Fries iniciava la seva carrera professional, ja eren presents en moltes discussions i àmbits científics. Estem segurs, no ho sabem, que si ell hagués sabut que l'any 59 les Nacions Unides farien la declaració dels drets dels infants i posteriorment a l'any 89 farien la convenció que d'alguna manera subscrivien la majoria de les nacions del món, ell estaria entre els primers que aplaudiria aquesta decisió. Ell va ser una persona que ja va pensar en els drets dels infants, diguéssim, les jornades laborals, el treball en la infància, etc. Per tant, ho tenia molt clar. No ho deia així, però que d'alguna manera ho tenia molt clar. Bé, també vam pensar que aquesta data s'havia de juntar el tema dels premis amb la presentació d'una conferència i hem tingut la sort de poder conèixer, jo la conec de temps, de poder incorporar a l'Eugènia Vilella Nebot, biòloga, autora d'un projecte a Moçambic, concretament a la illa d'Ibo, un projecte dirigit a millorar la nutrició i la salut dels infants d'aquest país que està, diguéssim, en unes condicions molt precàries. Aquest projecte d'ella, que va durar uns anys, finalment ha cristal·litzat en una tesi doctoral que va rebre el cum laude el mes de juny d'aquest any a la Universitat Rovira i Virgili, tesi dirigida pel doctor Joan Fernández i doctora Murphy, en absència de dues persones que la van iniciar i que crec que aquí s'ha de dir, la doctora Pilar Cerdà i el doctor Rodrigo Miralles, que ja no estan entre nosaltres. La doctora Eugènia Vilella ens parlarà des de la seva posició d'experta en nutrició i metabolisme, ens parlarà de la seva experiència. Tens la paraula. Moltes gràcies. Primer de tot, volia agrair a l'organització per pensar en mi en aquesta conferència i especialment al doctor Prats per la seva involucració. Com tots sabeu, els que esteu aquí, el doctor Fries va ser un pediatre pioner en els Reus del segle XX, on gràcies a les seves praxis de prevenció i salut pública pels nens i infants va millorar la taxa de mortalitat infantil de 123 per mil a 58 per mil l'any 1930. Reus està molt agraït d'haver tingut un pediatre tan visioner i vanguardista on el seu objectiu principal era vetllar per tots els nens i nenes de la ciutat i d'aquesta manera va crear l'Institut de Pericultura de Reus, únic en les seves pràctiques en l'època. Investigant una miqueta sobre les praxis emprades pel doctor Fries, em vaig adonar o m'he adonat que moltes d'elles les he utilitzat o les he fet servir un segle més tard en un context molt diferent. I per tant es manifesta l'evidència que els drets humans dels infants malauradament encara segueixen vulnerats. L'educació materna, la prevenció, l'higiene i l'esport eren la seva obsessió i en el projecte que us explicaré ara veureu que he utilitzat molt d'aquests recursos en nens i nenes de Moçambic amb molt bons resultats, on el meu objectiu principal era disminuir la desnutrició infantil. Molts de vosaltres esteu aquí avui per recollir un premi, el premi de l'any Fries, i per tant intentaré ser molt breu i no allargar la vostra espera. Moltes gràcies. D'una manera ràpida parlem una miqueta del context.
Bueno, com s'ha comentat, s'ha muntat un centre de reducció internacional en una àrea molt remota de Mozambic. Mozambic, per aquells qui no sabeu on està, doncs Mozambic és un país que està a l'Àfrica subsahariana, entre Tanzània i Sud-àfrica, i concretament en el lloc on vaig fer jo el projecte es diu Illa d'Olivo, que està aquí, que és una illa que està entre Madagascar, Madagascar estaria aquí, i Mozambic. Però per tant és una illa, cosa que aquest context d'illa... Aquest context d'illa ens dona unes característiques molt importants, perquè totes les variables, tots els indicadors que vam estar analitzant durant molts anys els vam poder analitzar d'una manera molt tancada, i per tant, perquè les persones allí no hi ha molt de flux migratori, i per tant vam poder analitzar d'una manera global tots els indicadors. Llavors, com comentava, Ivo està aquí, que és un rosetó d'illes, on és l'arxipèlag de les Quirimbas, que comença aquí dalt a Zanzíbar i acaba aquí en Vigo. Llavors, molt ràpidament, mirant una miqueta indicadors globals, indicadors de salut, perquè fem una miqueta la idea de quin context estem parlant. Mozambic, l'esperança de vida són 53 anys, 25 milions de persones, on abans parlàvem de l'índex de mortalitat infantil del doctor Frias, que va disminuir a 53 per mil l'any 1930. Nosaltres ens marquem aquí amb 87 per mil nens nascuts vius. Llavors, si anem a indicadors de desnutrició, que era l'objectiu, Mozambic tenim un 43% de desnutrició crònica. En la zona, aquí baix, és la zona en la qual jo vaig anar a treballar, que és de Cabo Delgado, que és d'aquí dalt, que és la província d'aquí dalt, doncs encara són més alts, estem parlant d'un 52%, perquè és una àrea molt remota, una àrea molt rural i una àrea de molt difícil accés, sobretot perquè és una illa, ja ho hem comentat, i és molt difícil d'accedir-hi. A part, a l'Àfrica subsahariana, per aquells qui ho coneixeu, doncs tot el que és el tema de subministraments, accés a la població, doncs les carreteres a vegades estan tallades, a vegades no funcionen, a vegades doncs el transport mateix no pot arribar. Per tant, tot això fa una complexitat molt gran en qualsevol projecte que tu puguis muntar. Així, a grans trets, teníem quatre objectius, en el centre de rehabilitació nutricional no tan sols vam fer, no vam donar menjar, mai volíem fer un tema d'intervenció només, sinó que vam fer prevenció i tractament, perquè creiem que la prevenció és el futur de qualsevol projecte sostenible que es faci a l'Àfrica subsahariana i en qualsevol projecte del món. Per tant, l'objectiu era fer una intervenció nutricional amb suplements locals, això era molt important, perquè volíem que les mares entenguessin els seus nens que estaven menjant, que els estaven donant. Per tant, vam fer una intervenció nutricional amb suplements locals, cosa que això és molt important perquè molts dels projectes que hi ha avui en dia en nutrició es donen suplements que ja venen donats per l'ICEF o per l'OMS i que són paquets amb els quals ja venen predeterminats. La mare els menja, però la mare realment no està sabent què està menjant el seu nen. I després també, molts cops, la mare no té la sabidoria ni l'empowerment, que es diuen... Ella no té el coneixement per saber que el seu nen té una vida malalt. Per tant, és molt important, primer, donar tot el potencial a la mare o cuidador o cuidadora, que sàpiga que el nen, realment, un nen desnutrit, té una malaltia, té una patologia, està malalt, i a partir d'aquí fer-li entendre què significa i què pot fer per millorar-ho. Per tant, vam fer aquesta intervenció nutricional amb suplements locals, vam fer una educació molt intensiva amb les seves mares, que l'educació, com tots sabeu, que hi ha molts professors i mestres, doncs sabeu que un projecte sense educació no tira endavant. Aquest projecte encara ara funciona i tira endavant, i la veritat és que d'una manera molt satisfactòria. Per què? Perquè el component educacional va ser un component molt fort. Tot i que a l'Àfrica subsahariana sabem que l'índex d'analfabetisme és molt alt i, per tant, no és com ensenyar aquí, sinó que el component educacional és molt diferent. Ja ho veurem després. Després vam fer un programa de psicomotricitat i cognitiva als nens desnutrits. Vam fer molta formació activa a les persones que eren actives de la pròpia illa. Sempre buscàvem persones actives. Què vol dir persones actives? Doncs aquelles que feien teatre, aquelles que participaven a la missa, tot i que eren musulmans, hi havia una petita església, doncs aquelles persones que eren actives, perquè a través d'ells podíem saber que serien un canal important per arribar a la pròpia comunitat.
I després vam fer un seguiment a les cases durant 3 mesos per avaluar el projecte. Abans de tot això, una miqueta també parlant de context, aquí tots sabem on vivim, quin carrer, com ens diem, a la nostra edat, però a l'Àfrica subsahariana això no és així. Per tant, el primer que vam fer va ser un estudi demogràfic amb el qual vam voler mapejar la illa, vam voler mapejar amb uns mapes a nivell de satèl·lit, mapejar a on anàvem i què hi havia. Per tant, volíem saber totes les cases que hi havia, perquè allà no hi ha carrers, la gent no sap on viu, vull dir, sap on viu però no sap què és el carrer amb tal número. Per tant, això va ser molt important a l'hora de poder relacionar llars amb les persones que vivien dintre. I llavors les persones, si algun nen era desnutrit i venia al centre, podíem relacionar totes les variables sociodemogràfiques i indicadors de salut amb els quals es vam analitzar durant molt de temps. Per tant, al final vam analitzar unes 700 cases, 3.313 persones i 726 nens menors de 5 anys. Inicialment, dintre de tot aquest estudi demogràfic, doncs vam anar casa per casa, vam preguntar a totes les persones que hi havia a les cases, vam fer un estudi dels pares, de la mare, dels adolescents que existien, de tots els nens, i després els hi vam fer tot un estudi sobre la valoració nutricional dels nens menors de 5 anys que existien a les cases. I aquí, bueno, veieu fotos de com ho fèiem. Després, a l'any 2010, després de molts esforços, vam muntar un centre de rehabilitació nutricional, el qual 3 anys abans la pròpia administració de la illa ens va cedir una ruïna. Explico això de la ruïna perquè a vegades la gent veu aquest edifici i es pensa que això és gratuït, però a l'Àfrica subsahariana això no és gratuït. Aquí hi ha 3 anys de rehabilitació molt durs, en un lloc que no hi ha botigues, que no hi ha aigua, que no hi ha llum, que no hi ha botiga, o sigui, no tens res. Per tant, tot el material venia sempre de Tanzània, amb vaixell, amb condicions meteorològiques adverses, i per tant res era obvi. Això va trigar 3 anys a rehabilitar-se amb molt d'esforç, però finalment molt contents de que vam poder fer el centre seguint els propis plànols dels portuguesos, que són els colons, i van deixar aquesta ruïna, que això era una ruïna, ja ho veureu després en un vídeo, i per tant vam ser molt curosos i molt ètics en el qual en seguir totes les directrius dels seus antecessors. Després aquí, en la intervenció nutricional, com comentàvem, amb aquest suplement que donàvem, abans de que donéssim el suplement, els nens quan arribaven al centre, el primer que els donàvem era una bosseta amb un raspall de dents, amb una pasta de dents i amb un sabó. Això era molt important perquè així estàvem intentant explicar tot el tema higiènic, el qual aquí, doncs, evidentment, era molt pobre. Per tant, explicàvem com rentar les mans, una pràctica també feta molt àmpliament pel doctor Frías. Coses tan bàsiques, no?, de com rentar les mans. Pues, com rentar les mans salva vides. Doncs aquí explicàvem com rentar les mans. Després, també, abans de que... Bueno, aquí és com els nens estaven menjant el suplement nutricional, aquest que hem comentat, que es feia amb ingredients locals, perquè si no ho fas amb ingredients locals no té cap sentit. La mare no sap què menja el nen, no ho sap reproduir, quan s'acaba l'estoc, s'acaba, el nen torna amb un cicle de desnutrició i pobresa i tornem-hi. Per tant, molt important aquest èmfasi, jo tenia la meva obsessió també, de que tots els ingredients, vaig crear 10 fórmules diferents, amb les quals tots els ingredients tenien que ser locals, que les mares les coneguessin i que elles sabiessin juntar-los i que elles els sapiguessin cuinar. Per tant, aquí va haver molta formació, amb que la mare al final era l'actriu principal. Després aquí també vam fer aquestes batetes, que això també, bueno, és anècdota però no és anècdota, allí els nens venen molt bruts, vull dir, no hi ha aigua, com he comentat. Per tant, crear una barrera higiènica va ser molt bo i doncs, bueno, vam fer de tot, des de clínica, demografia i la part de cosir. Doncs vam fer bates per tots els nens, ells es sentien còmodes, anaven nets, i així d'aquesta manera també feien molta prevenció. Aquí, dintre de la part de la intervenció nutricional, doncs, bueno, aquí hi havia els nens, no?, que estaven menjant el seu suplement, aquest suplement se'l prenien cada dia, de dilluns a divendres, vam dividir els suplements en més i menys calòrics, ho fèiem depenent de si sabíem que, per exemple, dilluns i divendres
els fèiem molt més calòrics perquè sabien que venien del cap de setmana i no sabíem el que podien haver menjat a la seva llar familiar. Després aquí era la part de la clínica, que teníem, sempre vam seguir amb els nens, els pesàvem dilluns i els divendres per veure si el seu pes augmentava. I bueno, a nivell d'anècdota, comentar que tot el material de la infermeria del centre va ser portat per la doctora Cerdà, justament. Després aquí el tema de l'educació, nutricional, com he comentat, a les mares, molt important. Les mares, tot i que són persones que estan acostumades a no fer res, ens va costar moltíssim. Aquí darrere va haver, teníem moltíssimes persones treballant, moltíssimes persones que contínuament anaven casa per casa, perquè si no les mares, el seu objectiu del dia és anar a agafar llenya, a fer foc i a intentar fer el dinar si és que té alguna cosa per menjar, perquè el pare ha anat a pescar i ha portat alguna cosa de menjar. Llavors, doncs, no estan acostumades a estar adherida amb cap programa. El tema aquest de l'adherència és un tema molt complex, sobretot en societats tan deprimides. Llavors aquí nosaltres vam fer una sensibilització molt forta i les mares al final van entendre que l'objectiu era un objectiu seu, o sigui que això no era cap caprici. Realment si elles venien veien un fruit, però això vas necessitar bastant de temps perquè elles ho entenguessin, però un cop ho van entendre, elles, entre elles, a les comunitats, s'ho cantaven, s'ho parlaven, perquè l'Àfrica subsahariana es canta moltíssim i moltes pràctiques se passen amb el cant. I llavors al final l'adherència va millorar moltíssim, però evidentment vam haver de fer una sensibilització molt forta. Aquí veiem doncs la formació, com se feia a fora o a dintre del centre. Després, molt important també de comentar que l'educació allí es feia amb diferents canals. Es feia el canal típic d'aquí, no? El canal oral. Després també es feia el canal a través de l'educació a través de vinyetes, no? Per totes aquelles persones, bàsicament les mares que eren analfabetes, així ho podien mirar i entenien quin missatge li estàvem donant. I després, quan acabàvem, sempre fèiem una cançó o dues amb els missatges claus que fèiem aquell dia de formació. I al final, doncs, bueno, totes aquestes tres coses, entre una i l'altra, doncs, si no agradava una, agradava una altra, i la veritat és que bueno, era una manera d'animar-les i que elles se sentiguessin també principals, se sentiguessin importants. Aquí tenim el programa d'estimulació nutricional, el programa d'estimulació cognitiva que fèiem, construíem joguines amb el que trobàvem pel carrer, amb el que teníem, i llavors fèiem petites joguines amb el qual els nens doncs, els podíem estimular. Com hem comentat abans, els nens desnutrits són nens apàtics, que bàsicament estan molt tristos i ploren molt, i per tant aquesta estimulació científicament és més que sabut de que ajuda moltíssim a millorar el seu estat nutricional. Després la formació, no? Aquesta ja no és la formació de les mares, sinó que és la formació de la pròpia gent de l'illa. Contínuament s'estava buscant gent activa, s'estava formant, però formant persones analfabetes a vegades és molt complicat. Llavors sempre s'havia d'estar darrere, cap de setmana, o sigui, era un continu. Continu. Sempre tenia una cantera de persones actives, que els dèiem els activistes, amb els quals sempre sabíem que si no funcionava un era un altre, perquè no podíem deixar mai la societat desatesa. Per tant, aquí hi ha fotos sempre de formació, no? des de saber com funcionava una cinta mètrica, per exemple, doncs és molt complicat explicar a una persona que mai ha vist una cinta mètrica com funciona, com s'entén i com se fa servir. Doncs, bueno, tots són persones adultes, però no, aquesta pràctica no la tenien adquirida, ni aquesta competència. Després aquí, doncs, més formació. No? La primera formació que la vaig fer amb una metgessa mozambicana, que em va ajudar moltíssim a poder entrar a la comunitat. Si no, tu com a blanca, doncs no, ni entres ni mai aconseguiràs cap fruit. Per tant, és una metgessa molt amiga meva i ella va fer el primer pas amb mi, llavors em va obrir camí, després ja vaig seguir sempre anant-hi jo. Però un cop ja m'havien acceptat les persones, la comunitat. Per tant, aquí veiem diferents formacions, com se mesura el perímetre braquial dels nens, com se pesaven, com se mesurava la talla. Bueno, aquí així tenim el primer grup de mares i nens que van resultar que els vam donar l'alta i doncs, bueno, és molt contents de que ho haguessin aconseguit. I després així, d'una manera ràpida, els resultats principals que vam obtenir vam disminuir la disminució un 50% amb els nens menors de 5 anys,
La taxa de recuperació dels nens desnutrits va ser d'un 60%, un 80% de les mares que van acabar l'educació nutricional, el que comentàvem amb el tema de l'adherència, doncs, molt satisfactori d'aquest percentatge tan alt. El 98% dels nens recuperats del CANI, que CANI és Centro de Apoyo Nutricional d'UIBO, mantenien el seu pes després de 3 mesos d'haver deixat el tractament. Les pràctiques d'alletament matern van augmentar moltíssim. Els nens han passat a fer 2 menjades al dia, inicialment quan jo vaig arribar a 3 o més de 3, un cop vam avaluar el projecte, i després a través de la formació vam veure que les mares van començar a fer hortes. Les hortes són molt importants, però també molt complicades, de mantenir-les, de tenir-ho, perquè no tenen llavors, perquè no tenen aigua, llavors és tot molt complicat. Però gràcies a les praxis, a l'educació, i que nosaltres vam començar cedint una miqueta de llavors, i els vam ensenyar quines eren les llavors més rendibles en aquell sòl, elles van començar a cultivar i van veure uns fruits, no? O sigui, per exemple, els vegetals i les fruites que pràcticament no es consumien, doncs van augmentar substancialment i d'una manera significativa. Tot això gràcies a l'educació nutricional amb la introducció dels horts familiars. I ja està. Moltes gràcies.